Pròximament als cinemes... Hi ha imatges que sempre romandran en el meu cor. Imatges que desperten els records més tòrrids, com quan el vaig veure per primera vegada. No, ti dici vero cervenato c'è panta. Quan me va mirar en els ulls, vaig saber que era per tota la vida. Ai! I totes aquestes qüestions. Bé, què passa? És que som al·lèrgica a les margarites, sobretot a les margarites nàjeres. Morta! Cambum Films presenta la història d'amor més emocionant del nostre temps. Joana Barceló. Francesc Antic. I la coseta murta a... Els ponts de Madi són espases.